I continuem aquí a Parlem d'Entitats, a la teva sintonia, Mataró Ràdio, 89.3 de la FM. I com sempre, després de tota la informació de l'Ajuntament de Mataró, de participació, doncs parlem amb una entitat de la nostra localitat. I avui ens anem a Rocafonda i parlarem amb Rafael Fernández, l'expresident de l'Associació Veïnal de Rocafonda, l'Esperança, Ciutat Jardí i Valdeix. Molt bona tarda, Rafael. Bona tarda. Com estem? Bé, Tot bé? Tot bé, sí. Molt bé. Rafael, un barri Rocafonda, ara mateix, quants sou habitantes? Més o menys uns 18.000 personas. 18.000 habitantes. O sea, sois bastante grandes también, ¿no? Uno de los más importantes de nuestra localidad. Uno de los barrios más importantes de Mataró, sí, efectivamente. Sí. Uh-huh. Molta gent. ¿Y cómo está ahora la situación del barrio, ahora mismo? Bueno, aviam, en aquests moments el barri, crec que tot Mataró estem en una situació de depressió, no? Depressió en el sentit econòmic i social, no? El nostre barri, com tothom pot veure, perquè sembla que som notícia, sobretot pel que fa a les desgràcies, podria estar una mica de moda, no? Es publicava l'altre dia en una revista local això de que el 45% de la població de Rocafonda, de l'àrea, Rocafonda del Palau, estem en una situació d'exclusió. És que em sento a mi mateix, em marejo una mica, em costa una mica parlar perquè m'estic sentint amb un eco una mica incòmode, perdona. Però bueno... Sí, dime. El técnico dice que... Aniré fent, no et preocupis. A vegades em despisto una mica, però bueno. Això, s'hauria publicat que el 45% de la població d'aquí de Rocafonda del Palau estava en situació de pobresa extrema. Aleshores, són dades del 2018, o sigui, aquest article està basat en unes dades de l'Institut Nacional d'Estadística del 2018. Tothom ens imaginem que del 2018 fins ara la situació s'ha anat despallant. Per tant, no sé les dades d'ara que no estan publicades, però evidentment són preocupants. La pobresa, la grossa pobresa s'està estenent, i sobretot en els nostres barris, no només a Rocafonda, al Palau, sinó també a Cerdanyola. Vull dir, és aquesta sensació de que Mataró és una ciutat que té dins de rondes i fora rondes, no? Amb la petita cunya de Via Europa, no? Però en aquesta perifèria s'ha anat petitzant i s'ha anat en una situació una mica dramàtica, ¿no? Y últimamente por los medios de comunicación, tanto local e incluso yo lo he visto por TV3 e incluso nacional, las televisiones nacionales, que sale Rocafonda, como tú dices, para cosas dolentas, y el barri no és així, no? No, jo crec que és un barri amb problemes, evidentment, però és un barri magnífic. Jo fa quasi 4 anys que he vingut a viure aquí i estic molt content de viure en aquest barri. Tenim molts problemes, tenim problemes urbanístics, tenim problemes de segregació, tenim problemes d'ocupacions, tenim problemes... Però, bueno, a part és un barri que està molt bé, la gent tenim sensació de barri, estem contents de ser de Cerdanyola. Ai, perdó, ja ho he fet malament, això, Estem contents i orgullosos de ser de Rocafonda, no? I ens agrada, vull dir, tenim problemes i els afrontem, i alguna gent se'ns ha anat al barri, precisament per aquests problemes, però estem lluitant. O sigui, hi ha problemes en aquests moments, tenim problemes de seguretat, problemes de... Hem tingut un sense sostres, que ara no el tenim localitzat, que això ens preocupa molt perquè entenem que serà una cosa que ens anirem veient, no? I en aquest sentit estem treballant una miqueta amb el col·lectiu Reus. Bueno, hem demanat assessorament a la Fundació Reus per aquest tema i anem a tractar-lo amb l'ajuda de l'OAP, de l'EICRA, aviam si podem aconseguir que això no s'estingui massa, no? A veure si podem controlar. No volem que hi hagi sense sostres a la nostra ciutat, no? Y luego, Rafael, es un barrio muy multicultural, o sea, hay muchas culturas dentro del mismo barrio, eso es importante, ¿no? Poder hablar con un musulmán, con un cristiano, con... És magnífic. És bonito, no? És magnífic, sí. Això és una riquesa que tenim que cal explotar-la més, perquè a vegades aquesta diversitat cultural no és integradora, és segregadora, no? I nosaltres estem tractant que això no sigui veritat.
veritat, o sigui, estem tractant d'aviam si establim tots els ponts necessaris perquè això funcioni, aprofitar la riquesa aquesta que tenim en el barri, no? Y anem a veure. Y luego hay muchas asociaciones, tanto culturales, deportivas, o sea que siempre ha tenido Rocafonda, siempre me acuerdo yo de chiquitillo que siempre estaban en la calle con las fiestas populares. Ya lleváis unos cuantos años que no estáis haciendo fiesta mayor, ¿no? Bueno, aviam, fa 2 anys no la vam poder, fa 3 anys no la vam poder fer per un tema de pluja, no tenim un local, encara no tenim un espai gran cobert per poder traslladar la festa a aquest puesto. Si plou no es pot fer festa, així de simple, la vam tenir a donar. L'any 2019, no vam poder fer la festa per temes organitzatius i temes interns, etc. No vam poder fer l'any passat, el 2020, no es va poder fer per el que tots sabem. Nosaltres vam renunciar a la subvenció de cultura, la vam donar per necessitats més urgents a la ciutat. I aquest any sí, tornarem a fer-la amb moltes restriccions, o sigui, estan de fer uns actes molt limitats en el carpa del Parc Central i en aquest cas a l'Escola Rocafonda també, i amb moltes limitacions i molts problemes, ¿no? Pero farem festa major. Y tanto que sí. Y luego, ¿qué le falta, Rafa, a Rocafonda? Por ejemplo, como tú dices, le falta un teatro, ¿no? ¿No tenéis un recinto cerrado para poder hacer...? Mira, en principi necessitaríem un poliesportiu cobert, perquè la gent pogués participar, fer esports en qualsevol època de l'any, no pendent de la solana que cau al migdia i de les pluges que cauen a vegades. Aquest espai polivalent podia servir per fer les festes del barri, fer actes culturals que no tenim, i seria això la primera poteta per posar per una normalització cultural del barri, que ara no tenim també. Després faria falta fer millores urbanístiques, millorar la situació dels aparcaments dels cotxes. Vull dir, aquí una persona fora de Rocafonda, si volgués venir amb el seu cotxe perquè ve de Barcelona, doncs sigui, tindríem els problemes per aparcar el cotxe, tenim un problema greu d'aparcaments, no tenim espai per aparcar, ni pagant. Dic, bueno, escolta, jo pago el que faci falta. No, tampoc podem, no? Però bé, estem tractant de millorar això. D'altra banda, respecte a la nostra associació, estem treballant, sembla que gràcies a la Fundació Unió de Cooperadors podrem disposar d'un petit local que tenim al costat del centre cívic, amb el qual podem esponjar i fer més activitats de les que fem ara, de les que fem quan hi hagi limitacions del Proficat, evidentment. Sembla que amb aquest espai, amb l'ajuda de l'Ajuntament de Mataró, podrem més eixamplar-nos una miqueta, no? També estem treballant amb un altre projecte molt interessant, que està a la llar Cabanelles. El que passa que això està encara en vies de posar les primeres passes, i ja quan tinguem més informació ja us parlarem. Però és un projecte molt interessant, està a Càritas per mig, és molt interessant. És aprofitar un espai que no s'ha aprofitat en molts anys. Muy bien. Don Rafael, ha sido un placer estar aquí contigo. Ya sabes que tienes los micrófonos de Parrentitas cuando vulgueu, y que Rocafonda, aunque salga siempre por la televisión para cosas malas, que hay una riqueza impresionante en este barrio, con su gente, con todo, con la cultura, con el deporte, y que ojalá que entre todos podamos hacer que Rocafonda sea un referente en nuestra localidad y sea conocida por las cosas bonitas. Anem a aconseguir-lo. Moltes gràcies. Un abrazo muy grande. Gracias. Adeu.